Tiene la copa contra el Martín. Plancha. Esquí, hombre, mira. A ver, al final. ¡Hola! No, aquí no es Martín. Sembla una altra cosa, eh? No vull parar allà, cago en la puta. 200 quilos contra 80, no puc més. Tu saps? No! Enrere! Que dolent. T'estàs posant nerviós. T'estàs posant nerviós. Un, dos, tres. Que salga el de baixista, que si no...